És l'estat més salvatge dels 48 contigus, amb serralades de pics serrats, el riu sense retorn i estranys paisatges volcànics tan desolats com la lluna. Van caldre uns quants pioners intrèpids per transformar Idaho en el 43è estat dels Estats Units. Des del missioner que hi va plantar la primera patata de totes, fins als científics que van engegar la primera ciutat atòmica del món, o un famós temerari que va intentar travessar un congost realment infernal dalt d'un coet. Però també és a Idaho on la recerca de riqueses a gran profunditat sota terra ha deixat cicatrius que no s'esborren i va portar un atemptat terrorista que va consternar el país. I va ser aquí on una gran tribu nativa va guanyar una batalla, però va perdre per sempre més les seves terres sagrades. En aquest estat escabrós de l'oest, un magnat del ferrocarril va construir el primer telesquí per ajudar a transformar una vall assolellada en un parc per als rics i els famosos. Prop dels cims alts i punxeguts d'una de les regions més salvatges del país, accessible només a peu o amb avioneta. Idaho des de l'aire sobrevola una de les grans gorges fluvials dels Estats Units i un riu conegut com el Niàgara de l'Oest. Tot això a Idaho. Els Estats Units des de l'aire. Idaho. Sobrevolant Idaho, un es pot convèncer que aquestes terres no han estat tocades mai per l'ésser humà. Hi ha boscos aparentment infinits, grans espinades antigues de pedra i rius remots que encara s'obren camí esculpint gorges escabroses, com ho han fet durant milers d'anys. Però si ens mirem de més a prop al fons de les valls, de seguida descobrim un escampall de restes del gran boom responsable de transformar aquestes terres salvatges en el 43è estat dels Estats Units. Encara hi ha les màquines rovellades i les construccions mig enderrocades de les antigues mines, i dragues gegantines tan pesants que quan es van esgotar les riqueses que extreien, simplement les van abandonar. Tot va començar l'any 1860, amb el que semblava un grapat d'històries exagerades. Va ser llavors quan van començar a córrer com la pólvora els rumors que hi havia or en un lloc anomenat la Conca de Boise. Aviat van començar a aparèixer per la regió buscadors d'or espellifats que van entrar en conflicte amb les tribus índies americanes que vivien originalment a Idaho. L'any 1862, dos d'aquests buscadors d'or, George Grimes i Moses Splone, van decidir unir forces. L'agost d'aquell any van marxar cap a les muntanyes amb un petit grup de 8 homes. Pocs dies després van començar a sedessar la sorra i la terra de la llera d'aquest riu remot, un procés conegut com a recerca de palletes d'or, amb l'esperança que els rumors fossin certs de debò. Abans que se n'adonessin, ja se'ls escolaven palletes resplendents d'or entre els dits. Però aquests miners corrien un gran risc, ja que buscaven tresors en terres que no eren seves. Grimes, amb prou feines, va poder gaudir de la riquesa. Pocs dies després que el grup trobés or, va morir d'un tret. El seu company, Moses Splone, va escriure més tard que havien estat atacats per un grup d'indis que miraven de protegir les seves terres. Grimes va ser enterrat prop d'on va caure mort, aquí a la Conca, prop d'aquest riu borbollejant que des d'aleshores porta el seu nom. No va trigar gaire a escampar-se la notícia de la descoberta de l'expedició. I aproximadament un any després de la mort de Grimes, uns 16.000 miners havien arribat a la Conca de Boise. Un petit campament de miners que es deia Bannock es va transformar de la nit al dia en una ciutat bolet que aviat va ser rebatejada amb el nom d'Idaho City.
La descoberta d'or a la conca de Boise es va convertir en una de les més importants de la història dels Estats Units. 2 dècades després, els miners havien desenterrat or valorat en gairebé 55 milions de dòlars. I amb fortunes en joc, molts feien el que fos per defensar les seves concessions. Alguns fins i tot van escampar falsos rumors d'atacs d'ossos gegants a llocs on sabien que hi havia or. És per això que en un barranc a prop del carrer principal li van posar el nom de Bear Run, el torrent de l'os. A mesura que la població d'Idaho City creixia, els botiguers es feien rics gràcies als miners que tenien diners per gastar. I cap va ser tan espavilat com un immigrant xinès que es deia Pon Yem. En aquest petit edifici de la cantonada dels carrers Montgomery i Commercial, Pon Yem hi venia de tot, des de menjar xinès fins a eines per als miners. Era famós per dur l'anell de diamant més gran de tota la conca de Boise, motiu pel qual els veïns li van posar el sobrenom de rei botiguer. Cap a la meitat de la dècada de 1860, Idaho City tenia 250 negocis de tota mena, incloent-hi teatres, magatzems de fusta i despatxos d'advocats disposats a ajudar els miners a protegir les seves concessions. I Idaho era a punt de convertir-se en territori de ple dret. Abans que es descobrís l'or, Idaho havia format part dels territoris d'Oregon i Washington que ocupaven gran part del nord-oest. Més tard, el 1859, Oregon va aconseguir la categoria d'estat i el territori de Washington es va ampliar per abastar tot el que avui és Idaho. Finalment, el 1863, va néixer el territori d'Idaho, que incloïa terres que després esdevindrien els estats de Montana, Wyoming i Idaho. Però el nou territori va tenir uns inicis moguts. En aquella època, la majoria de la població eren miners que vivien al sud, a la conca de Boise i als voltants. Però tot i això, el primer governador nomenat, William H. Wallace, va decidir que la ciutat del nord de Lewiston seria la nova capital territorial. El primer capitoli del nou territori no era gaire impressionant. Aquest minúscul edifici d'una sola habitació és una reproducció exacta de l'original. Va ser aquí on el Parlament d'Idaho, tot just a la seva segona sessió, va votar per traslladar la capital a una nova població del sud que es deia Boise, prop d'Idaho City i altres ciutats bolet mineres que sorgien als voltants. La llei la va signar un nou governador que es deia Caleb Lyon, que defensava Boise com a nova capital. Però molta gent del nord va protestar i van aconseguir que un jutge bloquegés el trasllat. Pocs mesos després, la segona autoritat del territori, el secretari Clinton DeWitt Smith, va decidir intervenir-hi. El 29 de març de 1865, va irrompre el Capitoli amb un grup de soldats, van ficar el segell de l'Estat i altres documents en alforges i van fugir amb el cap de la policia judicial trepitjant-los els talons. Van viatjar cap al sud i van arribar a aquesta ampla vall, on van declarar que la ciutat que hi havia al centre, Boise, passava a ser la nova capital, que encara és avui. Però van passar gairebé 30 anys fins que Idaho va passar de territori a estat. Finalment ho va aconseguir i va esdevenir el 43è, el 3 de juliol del 1890. I van passar 30 anys més fins que es va construir un nou capitoli de l'estat. No hi van plànyer diners. Per damunt de l'edifici hi ha una àliga de coure de gairebé 2 metres, ara coberta d'or com a homenatge a la riquesa mineral de l'estat i la seva fidelitat a la Unió. Tot i que els ànims dels polítics de vegades s'escalfen dins de les parets del Capitoli, això no és res comparat amb l'escalfor que hi ha 900 metres per sota de l'edifici. El Capitoli i altres edificis del seu complex actualment s'escalfen gràcies a les aigües termals que es bombegen des de més de 800 metres sota la cúpula. És l'únic parlament del país que fa servir aquesta mena d'energia verda i renovable per mantenir calents els parlamentaris. Boise va començar com un fort de l'exèrcit dels Estats Units durant la febre de l'or de 1863 i era una parada important en el camí d'Oregon. Però avui la seva riquesa surt de l'alta tecnologia i no de les palletes d'or. Aquí hi ha la seu de Micron, un dels fabricants més grans de microxips i memòries flash del món. Boise és una de les ciutats que creix més ràpidament del país.
Al centre, els obrers de la construcció donen els tocs finals a l'edifici més alt de la ciutat fins avui, l'edifici 8th and Main del Banc Zions de 98 metres d'altura. Avui la capital té més de 200.000 habitants i els dissabtes de tardor 36.000 atapeeixen les graderies de l'estadi dels Broncos de la Universitat Estatal de Boise. És el primer estadi de la història del futbol americà que té un camp de joc que no és verd. Els aficionats en diuen la gespa dels barrufets. Des que la van instal·lar l'any 1986, aquesta gespa sintètica blava ha aixecat polèmica. Els equips rivals sostenen que l'uniforme dels Broncos, que també és blau, es confon amb el camp i fa que l'equip sigui pràcticament invisible. I potser tenen part de raó. Entre els anys 2000 i 2012, Boise ha guanyat 78 partits a casa i només n'ha perdut 4. L'NCAA ha debatut obligar els Broncos a portar un uniforme que no sigui blau, però si més no, de moment, encara no els ho han prohibit. L'any 1836, la primera caravana de carros del Camí d'Oregon va travessar aquests turons secs. Van creuar el territori d'una tribu nativa americana coneguda com els Nez Percé. Al centre del territori hi havia la vall de Lapwai. Per als Nez Percé, el terme Lapwai es refereix al so que fan les ales de les papallones quan volen. Cosa que la va convertir en la vall de les papallones. Fins a la dècada de 1830, la tribu tenia aquesta vall pràcticament per a ella sola, amb l'excepció d'alguns comerciants de pells europeus, que hi passaven a la recerca de pells de castor. Però tot això va canviar quan aquells 7 carros carregats fins dalt la van travessar i s'hi van aturar perquè poguessin desembarcar 2 passatgers. Un pastor presbiterià que es deia Henry Spalding i la seva esposa Eliza. Venien per fundar una missió amb l'objectiu de convertir els Nez Percé, convencent-los perquè creguessin en un Déu nou i abandonessin el seu estil de vida pecaminós. Aquesta petita església de frontera, construïda el 1876, ocupa el lloc on hi havia hagut la missió original. Spalding va arribar aquí amb l'esperança que el seu llegat fos espiritual. Poc s'imaginava que la seva contribució més gran als Nez Percé i a Idaho serien les patates. Aquella primera primavera, Spalding i alguns Nez Percé conversos van netejar camps per plantar-hi pèsols i patates, amb llavors que aquell havia portat. La primera collita va ser un fracàs estrepitós. Però l'any següent, Spalding va collir 800 faneques de patates, valorades en uns $388 de l'època. Ben aviat també els Nez Percé, que eren bàsicament caçadors i recol·lectors, van començar a sembrar patates i a vendre-les als colons que passaven pel camí d'Oregon. Va ser aquí, a la vall de Lapwai, on va néixer la patata d'Idaho. Però si les patates de Spalding es van quedar a Idaho per sempre, el mateix Spalding no. L'any 1847, un altre pastor protestant de la regió va ser assassinat pels indis caiusses, que l'acusaven de propagar malalties mortals. Tement per la seva vida, Spalding i la seva esposa van pujar a una altra caravana de carros que anava cap a l'oest i van fugir, deixant enrere la seva missió i la vall de Lapwai. Es van afegir al que ja era un torrent de colons que es dirigien a la fèrtil vall de Willamette, a Oregon. A mitjan segle XIX, la manera més ràpida d'arribar-hi era travessar Idaho. No era un viatge per a pusil·lànimes. Molta gent va morir pel camí de malalties, de fred i fins i tot per mossegades de serp. I cap a la dècada de 1860 van començar a augmentar els conflictes amb les tribus índies, que es resistien a la invasió de les seves terres per part de viatgers no convidats. L'any 1862, 10 colons van morir en una emboscada dels indis xoixons en un lloc que es va batejar com a Massacre Rocks, al camí d'Oregon. Amb la idea d'obrir una ruta més segura cap a l'oest, un guia de frontera que es deia Tim Goodell
va acceptar dirigir més d'1 miler de colons per una ruta nova, però mai provada, que feia la volta pel nord i evitava els territoris dels xoixons. Però havien de fer camí per aquí. Un lloc que avui es coneix com la Reserva i Monument Nacional dels Cràters Lunars. Fa uns 15.000 anys, aquesta regió va esclatar quan una erupció volcànica va escopir un gran riu de lava negra. Durant els 13 segles següents, 7 fenòmens volcànics més van sacsejar aquesta part d'Idaho. Cadascun va cobrir una mica més el paisatge del voltant amb un oceà de lava cada cop més gran. Quan es va refredar, va crear aquest paisatge estrany i fosc. Avui aquest camp de lava cobreix 1.600 quilòmetres quadrats. Hi ha altres indicis del que va passar aquí. Cons espectaculars, cràters sorprenents i moles altíssimes. Basant-se en el passat, els científics prediuen que aquest paisatge, ara tranquil, tornarà a entrar en erupció, possiblement fins i tot dins dels propers 200 anys. Aquesta part d'Idaho sembla tan d'un altre món que la NASA la va triar com el lloc perfecte d'entrenament per als astronautes Alan Shepard, Edgar Mitchell, Joe Engle i Eugene Cernan. Els astronautes van venir-hi l'agost de 1969 en una sortida de camp per a una classe de geologia en directe de com podia ser la superfície de la Lluna i com identificar mostres potencialment importants de lava lunar per poder-les portar a la Terra. Més d'un segle abans, un dels pioners de la caravana de carros de Goodell ja l'havia descrit d'una manera molt similar a la superfície de la Lluna. Era, va escriure, una massa monòtona de roca negra on no semblava viure ni un matoll, ni un ocell, ni un insecte. Descoratjat per la perspectiva d'haver-la de travessar, la va descriure com una cosa semblant a una vomitada del dimoni. Dia sí i dia també, els més de 1.000 colons de la caravana de Goodell van vorejar aquest oceà de lava. El sol implacable del desert els assecava les rodes, mentre que el terreny aspre provocava que alguns dels carros s'estellessin a trossos i molts simplement els van abandonar pel camí. Alguns dels colons temien no sortir-se'n, però sabien que les seves úniques opcions eren tornar enrere i arriscar-se a un atac dels indis o continuar endavant. Per fi, després de 3 setmanes brutals, de sobte la lava es va acabar i va deixar pas a planures d'herba. I la nova ruta, batejada com la drecera de Goodell, aviat es va convertir en una desviació popular del camí d'Oregon. Durant els 50 anys següents, 7 de cada 10 caravanes de carros que viatjaven cap a l'oest agafaven aquesta nova ruta per evitar els atacs dels indis. Avui, l'autopista 20 passa a prop de la ruta original. Els conductors poden vorejar els cràters lunars a prop del mateix camí que van fer els primers pioners dels Estats Units fa més de 150 anys. Però hi ha un lloc d'Idaho on no us durà l'autopista 20. Un lloc tan gran i tan agrest que només s'hi pot arribar en avioneta. L'any 1932, els populars Jocs Olímpics d'hivern de Lake Placid, Nova York, van provocar un boom dels esports d'hivern arreu dels Estats Units. Un dels homes més rics del país va decidir que en volia treure diners. Per fer-ho, el magnat dels ferrocarrils de Nova York, Averell Harriman, va decidir que construiria una estació d'esquí més luxosa que cap altra del món. El problema era que no sabia on posar-la. De manera que va contractar un comte austríac que es deia Felix Schafgotsch perquè recorregués l'oest dels Estats Units buscant la muntanya apropiada. Els requisits de Harriman eren que fos un lloc remot, però a prop de les seves línies ferroviàries perquè els esquiadors hi haguessin d'anar amb els seus trens. Durant l'hivern de 1935, Schafgotsch va viatjar per Oregon, Califòrnia i Wyoming fins que finalment va arribar a la vall del riu Wood, d'Idaho, situat entre les muntanyes Bolt i Dollar. El que feia especial aquesta vall era que, suposadament, tenia més de 250 dies de sol cada any. Harriman ho va aprofitar de seguida i la va rebatejar com Sun Valley, la Vall del Sol,
per atreure els clients potencials a la seva nova estació. Per pujar els esquiadors al cim de la muntanya va instal·lar el primer telesquí del món, una alternativa més ràpida i més còmoda que els remuntadors de corda que eren habituals en aquella època. Per construir-lo, Harriman i els enginyers dels ferrocarrils van modificar un sistema de cintes transportadores utilitzat per carregar plàtans als vaixells i el van posar al capdamunt de la muntanya. Avui, una reproducció ens permet veure com era aquell primer telesquí. Quan el van obrir, els esquiadors podien pujar fins al cim per només 25 centaus. Avui, un passi de temporada pot arribar a valer $2.000. Quan Harriman va obrir el seu hotel de luxe, no va deixar res a l'atzar. Va contractar professors d'esquí dels Alps suïssos i va posar trens especials des de Hollywood fins a Ketchum per portar-hi les estrelles del cinema. Gary Cooper, Clark Gable i Lucille Ball són només alguns dels famosos que es veien sovint per les instal·lacions de l'hotel de Sun Valley. Harriman fins i tot hi convidava alguns famosos de franc per generar xafardeig. Un d'aquests era l'escriptor Ernest Hemingway. Hi va anar per primer cop el 1939 i va viure en una habitació de la segona planta amb la seva amant, la periodista Martha Gellhorn, que més tard seria la seva tercera esposa. Va ser a l'estació de Sun Valley on va acabar la seva famosa novel·la Per qui toquen les campanes. Hemingway es va enamorar immediatament de Sun Valley. Aquí, el riu Silver, caçava ànecs i faisans i va ensenyar al seu fill Jack a pescar amb mosca. Quan no escrivia ni pescava, sovint se'l veia al Club Sawtooth, al centre del poble. No va ser fins al 1960 que va venir a Sun Valley per quedar-s'hi, després d'haver viscut en molts llocs d'arreu del món, com Key West i Cuba. Va construir la seva nova casa com una cambra cuirassada, amb parets gruixudes de blocs de formigó, per protegir els seus escrits i papers del foc. Però a l'època que es va traslladar aquí definitivament, patia una depressió greu. El 2 de juliol de 1961, als 61 anys, es va suïcidar al vestíbul de la seva casa de Sun Valley. A Papa Hemingway, com li deien afectuosament, el van enterrar sota uns avets rojos altíssims del cementiri de Ketchum. Prop de la tomba, en una placa commemorativa, s'hi pot llegir: per damunt de tot va estimar la tardor, les fulles grogues de les Carolines, fulles que floten als rius plens de truites. I per damunt dels turons, un cel blau immens i sense vent. Ara en formarà part per sempre més. Unes paraules que havia escrit el propi Hemingway com a epitafi per a un amic. Si bé els espais naturals d'Idaho van jugar un paper important en la seva vida i la seva imaginació, només va escriure un relat breu sobre l'estat i es va estimar més reservar-se el seu amor per aquesta vall assolellada i el riu Silver per a ell mateix. Però actualment aquell secret ja és públic. Sun Valley és ple de cases de vacances de famosos que arriben en avió des de Los Angeles, Seattle i Nova York. Una d'aquestes cases fa 1.670 metres quadrats. És la de l'estrella del cinema i exgovernador de Califòrnia, Arnold Schwarzenegger. A l'altra banda de la vall, Schwarzenegger va rebre el reconeixement definitiu a la seva fama. Una pista d'esquí batejada en honor seu, la pista Arnold. Des dels dies d'Averell Harriman, Sun Valley i les muntanyes dels voltants han tingut papers més grans o més petits en més de 30 pel·lícules de Hollywood. Des de How to Marry a Millionaire, de Marilyn Monroe, fins al Genet Pàl·lid, de Clint Eastwood. Eastwood va venir a Sun Valley per primer cop als anys 40, quan era petit, i no ha deixat de venir-hi des d'aleshores. Va filmar els crèdits inicials del Genet Pàl·lid a les muntanyes Sawtooth, just al nord de Sun Valley. Aquestes agulles punxegudes s'estenen com una espinada pel centre d'Idaho. Idaho té més terres públiques salvatges i remotes que cap altre estat, amb l'excepció d'Alaska. I la més salvatge de totes és la regió protegida més gran dels 48 estats contigus. És un lloc conegut com la Frank, abreviació d'Àrea Natural Frank Church, riu sense retorn. Amb una extensió de 9.300 quilòmetres quadrats,
La Frank s'estén des del límit amb Montana cap al sud per tot el centre d'Idaho. La travessen, com venes gegantines, un seguit d'afluents del gran riu Salmon, també conegut com el riu sense retorn. El nom li van posar els pioners que navegaven pel seu fort corrent riu avall i es van adonar que l'aigua baixava massa de pressa per poder-la remuntar remant. Durant milers d'anys, la força de l'aigua s'ha obert camí esculpint la roca d'aquestes muntanyes de fins a 3.000 metres d'altitud, conegudes com els penyals de Bighorn. La Frank es diu així per Frank Church, que va fer de senador per Idaho al Senat dels Estats Units durant 24 anys, fins a la seva mort el 1984. Va treballar infatigablement per protegir els espais naturals de l'estat. Per designi seu, la Frank no és un lloc de fàcil accés. No s'hi permeten els vehicles mecànics ni de motor, i això inclou fins i tot les bicicletes de muntanya. Però sí que s'hi permet el rafting per a aquells que vulguin desafiar els ràpids del riu sense retorn. L'única manera d'arribar a les zones més remotes és a peu o en avioneta. Molts excursionistes aterren en pistes de bosc, com aquesta, on els tornen a recollir quan han acabat l'excursió. I quan les avionetes s'enlairen, els passatgers tenen l'oportunitat de sobrevolar les valls d'un dels paisatges més magnífics d'Amèrica, on les altes crestes cauen a plom a les gorges que tenen a sota. I la fauna és abundant, incloent-hi una espècie que només viu a l'Amèrica del Nord. Les cabres blanques. Fins i tot a l'hivern poden sobreviure més enllà del límit forestal gràcies al seu pelatge espès. Les peülles esmolades les converteixen en unes grans escaladores a les muntanyes escarpades d'Idaho. El senador Frank Church va morir de càncer pocs dies abans que aquest espai natural rebés el seu nom en honor seu i després d'anys d'esforços per protegir les terres salvatges d'Idaho i d'arreu dels Estats Units. Coneixia prou bé l'impacte ambiental que pot tenir la indústria i les cicatrius gegants que poden quedar quan s'exploten les riqueses enterrades sota el sòl d'Idaho. Cicatrius com aquesta just al límit de la Frank. És una mina que havia abastit el govern dels Estats Units de dos minerals molt necessaris, l'estibina i el tungstè, que van servir per fer bombes durant la Segona Guerra Mundial. Però no hi ha cap lloc tan afectat per la indústria minera com una regió del nord que es diu Coeur d'Alene. És la regió que envolta la ciutat del mateix nom, que resulta que és un dels llocs més turístics de l'estat, gràcies en part al seu famós green flotant. Un green de golf que és una illa artificial que de fet es mou pel llac de la zona turística de Coeur d'Alene i atreu cada any milers de golfistes delerosos de provar sort al forat 14. A principis del segle XIX, els que se sentien atrets cap a aquesta part d'Idaho per bescanviar pells de castor amb les tribus locals eren els comerciants de pells francesos. Després van arribar els miners i cap a finals de segle van començar a desenterrar milers de tones de plom i zinc cada mes. Una de les explotacions més importants va ser la mina de Bunker Hill and Sullivan, aquí a la vall del Silver. Va generar milions de dòlars de beneficis per als seus inversors. Però va deixar un llegat terrorífic per als que hi vivien. Entre 1884 i 1968, aquesta sola mina va cobrir la vall amb 100 milions de tones de residus tòxics i va exposar les dones i els nens de la regió a nivells perillosos de plom. Avui és un dels espais més grans del país on es duen a terme els programes de neteja Superfund. Els vessants tòxics dels voltants de la mina s'estan remodelant en forma de terrasses i s'estan reforestant, creant unes muntanyes d'aspecte estrany i poc natural. Unes muntanyes que antigament eren plenes de miners que treballaven dia i nit per desenterrar els tresors d'Idaho. I les disputes dels quals amb l'empresa que els donava feina van comportar un atemptat terrorista que va consternar el país. Tot va començar perquè la mina Bunker Hill and Sullivan pagava als seus treballadors molt menys que altres mines de la regió. Quan els miners es van unir per exigir un sou just, l'empresa només els va oferir un augment modest i els va exigir que renunciessin a estar sindicats.
Els miners no van acceptar cap de les dues coses. Al matí del 29 d'abril de 1899, un grup de miners van segrestar un tren de passatgers a Burke. Mentre el tren anava avall del Silver amunt, hi van pujar més miners i hi van carregar 80 caixes de dinamita. Quan el tren es va aturar al complex de la mina Bunker Hill en Sullivan, els treballadors van fer detonar els explosius. Van convertir l'edifici central en esca i van destruir un equipament clau que hi havia dins, anomenat concentrador. 2 persones van morir i hi va haver aldarulls i caos. El governador d'Idaho de l'època, Frank Stunenberg, va declarar la llei marcial i va cridar l'exèrcit federal per restablir la llei i l'ordre. L'exèrcit va respondre empresonant fins a 800 miners en unes cel·les atapeïdes i brutes que anomenaven corrals. Menys de 2 anys després, el 1901, Stunenberg es va jubilar. Però els miners de Bunker Hill no van oblidar mai la humiliació d'haver estat empresonats per haver lluitat per un sou just. Una nit, quan l'exgovernador va arribar a casa i va obrir la balda de la porta, va esclatar una bomba que el va fer miques. Un antic miner de Bunker Hill que es deia Harry Orchard va confessar el crim. Orchard va passar els últims 46 anys de la seva vida aquí, a l'antiga presó estatal de Boise, que ara és un museu que documenta més d'un segle dels pitjors criminals de l'estat i les seves fugues, execucions i crims infames. Per a Orchard, la vida a la presó, de fet, no era gaire diferent de treballar a les mines d'Idaho. Va passar la major part del temps picant pedra en aquesta pedrera i extraient el marès que s'utilitzava per ampliar els murs del centre penitenciari. Aquesta feina va ajudar la presó a créixer des d'un simple bloc de cel·les fins a un enorme complex tancat per una muralla de 5 metres d'altura. Malgrat que era una instal·lació de màxima seguretat, 90 presos en van fugir. La majoria mentre treballaven, però d'altres excavant túnels a les fràgils muralles de marès. La fugitiva més famosa va ser una femme fatal que es deia Lyda Southard, condemnada per haver mort un dels seus marits. El seu malnom era Lyda Paper de matar mosques, perquè estava acusada de bullir-ne per extreure'n l'arsènic i donar-lo per menjar al seu home, segons diuen, en pastissos de poma acabats de fer. Durant 10 anys, Southard va ser una reclusa modèlica a la secció de dones. Fins a la seva famosa fugida. La nit del 4 de maig de 1931, un intern que acabava de sortir en llibertat condicional que es deia David Minton la va ajudar a saltar el mur de la secció de dones i escapar-se'n al seu cotxe. Quan les autoritats finalment la van atrapar a Topeka, Kansas, va confessar que ja s'havia tornat a casar des que havia fugit. Fins i tot per a molts dels convictes més cruels de l'Estat, la perspectiva de passar-se la resta de la vida a la presó estatal devia semblar aterridora. Però dels qui no estaven entre reixes, molts podrien dir que el lloc més sinistre d'Idaho és aquest. Un avenc pregon tan aclaparador que els primers viatgers el van anomenar Hell's Canyon, la gorja de l'infern. L'any 2008, un excursionista que explorava aquesta gorja profunda van sopegar amb una partida de teles antigues fetes d'escorça de cedre. Més tard, els arqueòlegs van determinar que eren del segle XIV. Pertanyien als Nez Percé, que havien viscut en aquest congost durant milers d'anys, i creien que una figura mítica que anomenaven Coiot havia esculpit aquestes parets dretes per protegir la tribu. En alguns llocs cauen gairebé 2.700 metres fins al riu Snake del fons, cosa que converteix la gorja en la més profunda de l'Amèrica del Nord, més fins i tot que el Grand Canyon. Però a partir de 1855, els Nez Percé els van prendre aquest congost sagrat i la majoria del seu territori per la força. En un tractat signat l'any 1855, el govern dels Estats Units els va prometre el dret sobre més de 30.000 quilòmetres quadrats d'un territori que s'estenia pels actuals Oregon, Washington i Idaho. Però l'any 1863, després que es trobés or en territori seu, el govern dels Estats Units va decidir prendre el control del 90% d'aquest mateix territori.
i obligar la tribu a amuntegar-se en una reserva molt més petita al centre del territori, a la vall de l'Abway. Els Nez sempre havien tingut bones relacions amb els colons blancs, però per a alguns la injustícia de perdre la major part del seu territori ja resultava insuportable. I uns quants guerrers joves es van venjar matant 18 colons blancs. L'any 1877, el govern va enviar la cavalleria per empaitar i obligar aquests resistents a tornar a la reserva. Però poc s'imaginava el govern dels Estats Units que aviat estaria en guerra amb tota la tribu. Va ser aquí, al congost de Whitebird, on el capità David Perry i uns 100 soldats van topar finalment cara a cara amb uns 65 guerrers dirigits pel cap Joseph i un guerrer ferotge que es deia Mirall. El cap Joseph va enviar un grup en to de pau per trobar-se amb Perry, però quan s'hi acostaven, un dels homes de Perry va obrir foc contra la delegació i va provocar un tiroteig generalitzat. El primer de caure va ser el cornet, amb la qual cosa Perry no tenia manera de comunicar les seves ordres als soldats durant la batalla. Aviat en aquesta vall, els seus homes van començar a ser massacrats. Va ser com un xoc entre dos bulldogs, recordava més tard el guerrer Llop Groc. Els van fer retrocedir a l'altra banda de la muntanya. Al final, Perry havia perdut 30 homes. Quan la notícia d'aquella desfeta humiliant va arribar a Washington, hi van enviar més tropes i aviat va començar una persecució contra 700 Nez per tot Idaho. Finalment, en el que es coneix com la batalla de Bear Paw, els Nez van ser vençuts. L'octubre de 1877, el cap Joseph va acceptar de posar les armes. «Escolteu-me, caps», va dir a la seva tribu. «Estic cansat. El meu cor està malalt i trist. Des d'on es troba ara el sol, no lluitaré més. Mai més». El cap Joseph i la resta de supervivents se'ls va prometre que podrien tornar sense problemes a la seva reserva d'Idaho. Però en lloc d'això, els van portar en tren a Oklahoma. El gran cap Nez no va tornar a veure la seva terra mai més. I si el cap Joseph i els altres Nez d'Oklahoma haurien fet el que fos per poder tornar a casa, hi havia molts colons del territori d'Idaho que desitjaven no formar-ne part. I és que el nord i el sud eren gairebé com dues regions separades, ja que les muntanyes i la manca de carreteres dividien el territori en dos. L'any 1878, el 96% dels habitants de la Franja Nord van aprovar una mesura per separar-se i unir-se al territori de Washington. Per mantenir Idaho unit, els parlamentaris de Boise van començar a oferir concessions al nord. Entre altres, una carretera nova que el connectaria amb el sud. I l'any 1899 van oferir la concessió definitiva: elegir la ciutat del nord de Moscow com a seu de la nova Universitat d'Idaho. Un any després, el 1890, Idaho va passar a ser un estat amb la Franja Nord intacta. Avui les tensions entre el nord i el sud s'han calmat molt, excepte durant l'enfrontament anual entre els Boise State Broncos i els Idaho Vandals pel trofeu del governador. El partit s'havia jugat tots els anys aquí, al Kibbie Dome de la Universitat d'Idaho. Fins al 2010, quan el president de Boise State va anunciar que no assistiria més als partits. Un diari local havia publicat que els aficionats dels Vandals li semblaven desagradables i borratxos. L'any 1889, aquestes paraules haurien pogut ser provocadores i haver causat que els habitants del nord juressin fidelitat eterna a l'estat de Washington. Però avui, sigui quin sigui l'equip al qual donen suport, del nord o del sud, tots se senten d'Idaho i que formen part d'un estat que es pot sentir orgullós de moltes coses, entre altres, d'un dels espectacles més impressionants dels Estats Units, conegut com el Niàgara de l'Oest. A mitjans segle XIX, els pioners del Camí d'Oregon feien tot el possible per travessar el vast desert oriental d'Idaho tan ràpidament com els ho permetien els seus cavalls, carros i peus. Però quan els científics de la Comissió de l'Energia Atòmica del govern dels Estats Units recorrien aquesta part d'Idaho als anys 40, es van aturar aquí i van decidir que era el lloc perfecte per construir la primera central nuclear del món. Aquest edifici es coneix com el Reactor Reproductor Experimental 1, EBR-1, per les sigles angleses.
Però treure'n energia no va resultar fàcil. Quan es va provar la potència del reactor per primer cop, el 20 de desembre de 1951, només en va generar prou per encendre 4 bombetes de 200 watts. Apenes prou perquè els científics fessin una festa de celebració. No obstant, aquell primer pas va ser considerat tot un èxit. Però pocs anys més tard, l'EBR-1 va demostrar com pot ser de perillosa l'energia nuclear. Durant una prova del 1955, un tècnic va inserir una barra de refrigeració equivocada al reactor. En qüestió de segons, la meitat del nucli s'estava fonent. Per sort, els operaris van aïllar la reacció i van evacuar la central abans que s'estengués la radiació. Però Idaho ja s'havia guanyat un nou títol, el lloc del primer accident nuclear de la història. L'EBR-1 ara funciona com un museu obert i comparteix espai amb una curiositat de la història de l'aviació. Entre 1946 i 1961, les forces aèries dels Estats Units van fer servir aquest lloc per al que probablement encara és un dels experiments més singulars de la història de l'aviació. Mirar de desenvolupar un motor nuclear per a avions. El programa, Energia Nuclear per a la Propulsió d'Avions, o NEPA, es va iniciar el 26 de maig de 1946, menys d'un any després del bombardeig d'Hiroshima al Japó. Si s'aconseguia fer realitat el vol amb energia nuclear, els bombarders es podrien mantenir a l'aire mesos seguits i viatjar a velocitats supersòniques. Gairebé 10 anys després, el gener de 1956, les forces aèries nord-americanes van fer servir un prototip de reactor nuclear anomenat HTRE-1 per alimentar amb èxit un motor de reacció per primera vegada. Dues versions posteriors encara són aquí al desert d'Idaho. Però per bé que van tenir èxit a les proves de terra, van resultar massa pesants per poder-los arribar a muntar als avions. L'any 1961, 15 anys i 7.000 milions de dòlars més tard, el president Kennedy va cancel·lar el programa i va afirmar que els vols amb energia nuclear encara eren cosa del futur llunyà. És una tecnologia que encara avui no s'ha inventat. Tot i que els bombarders nuclears no van arribar a sobrevolar mai el desert d'Idaho, l'any 1955, un altre grup de científics del Laboratori Nacional va aconseguir un èxit important en la recerca de l'energia nuclear. Va tenir lloc en plena nit del diumenge 17 de juliol. Va ser llavors quan els enginyers d'un reactor anomenat Borax 3, que va ser aquí, van prémer un interruptor i van alimentar la ciutat veïna d'Arco amb energia nuclear. Els científics ho van mantenir en secret una setmana abans de revelar als seus habitants i al món que s'havia dut a terme la prova i que havia estat un èxit. Avui, prop del 20% de l'energia dels Estats Units prové de reactors nuclears. I més de 30 països arreu del món tenen les seves pròpies centrals nuclears. I tot va començar aquí, a la ciutat d'Arco, que mostra orgullós al seu ajuntament el sobrenom de Primera ciutat atòmica del món. Des d'Arco, el desert d'Idaho s'estén cap a l'oest. Però tot i que és sec a la superfície, a les profunditats de la Terra hi ha tot un món d'aigua anomenat el Gran Riu Perdut. Quan l'aigua de les muntanyes properes arriba a aquesta zona desèrtica, el terra de basalt porós actua com una esponja gegant i l'aigua senzillament desapareix sota terra. Però es continua movent molt a poc cap al sud. 200 anys més tard, finalment reapareix a 190 quilòmetres de distància amb una exhibició espectacular. Aquests són només alguns dels centenars de salts d'aigua coneguts com les cascades de les 1000 fonts dels afores de Hagerman, on l'aigua del Gran Riu Perdut reapareix finalment entre els cingles espadats en salts d'aigua espectaculars per unir-se a sota amb el riu Snake. L'aigua de les cascades de les 1000 fonts és cristal·lina i rica en oxigen gràcies al fet d'haver estat filtrada pel sòl volcànic durant gairebé 200 anys. L'any 1928, Jack i Selma Tingey van decidir canalitzar l'aigua de les 1000 fonts cap a la seva nova piscifactoria. L'aigua neta i transparent va resultar perfecta per als peixos. Actualment, les piscifactories d'aquest tram del riu crien el 70% de totes les truites que es mengen als Estats Units.
Molt abans que ningú criés peixos a la riba del riu Snake i es construïssin les preses que hi ha avui, el riu acollia una de les migracions de salmons més grans del món. Cada estiu en pujaven tants del Pacífic riu amunt per fresar que els pescadors natius americans podien llançar la llança on volguessin per pescar un àpat. Però els peixos només podien remuntar el riu fins aquí. Quan arribaven a aquest mur de roca es quedaven nedant fent cercles a baix. És el que es coneix com el Niàgara de l'Oest, les cascades Shoshone. Fins i tot durant l'estació seca de l'estiu cau aigua per aquestes cascades de més de 60 metres, 14 metres més altes que les seves cosines de l'estat de Nova York. Però a la primavera, quan es fon la neu, les cascades del Shoshone es transformen en una de les grans meravelles naturals d'Idaho. Un torrent d'aigua impressionant que des d'on es veu millor és des de l'aire. Però alhora que esculpia una de les gorges més espectaculars dels Estats Units, l'aigua del riu Snake també va crear valls on abunden els camps de cultiu i les granges. Quan arriba l'estiu, les flors de la colza cobreixen més de 16.000 hectàrees de l'estat. El sud han ajudat a convertir la vall del riu Snake en l'epicentre agrícola d'Idaho i que guanyés el títol de la Vall Màgica. Va ser aquí on va començar el primer multimilionari de les patates. L'any 1924, un jove granger que es deia John Richard Simplot va deixar els estudis i es va establir com a granger per compte propi. Va arrendar 50 hectàrees de terreny i va plantar patates. Després va reinvertir els guanys. El negoci va prosperar ràpidament. Als anys 50 va inventar un mètode per congelar les patates fregides per poder-les transportar arreu del país. El 1967 va fer un tracte amb Ray Kroc, el fundador de McDonald's. Simplot seria el principal proveïdor de patates fregides congelades per al gegant del menjar ràpid. Avui la seva empresa guanya milers de milions de dòlars cada any. J.R. Simplot va morir el 2008 als 99 anys, però el seu llegat es manté viu en cada patata fregida que es ven. Pel vell mig del país de les patates trobem el congost del riu Snake. L'única manera de travessar-lo, a part de Twin Falls, és agafar el pont de Perry, que quan es va construir l'any 1927 era el pont més alt del món. Però quan un famós motociclista d'acrobàcies que es deia Evel Knievel va arribar a aquest racó d'Idaho, va decidir que miraria de travessar el congost no pel pont, sinó per l'aire. A principis dels 70, Knievel va decidir que volia saltar el Grand Canyon en moto. Però el govern dels Estats Units no li ho va permetre. De manera que va buscar arreu del país, amb helicòpter, un desafiament comparable. Es va entusiasmar quan va descobrir aquest forat de 500 metres d'amplada del riu Snake, aigües avall de Hell's Canyon. Knievel va posar fil a l'agulla i va llogar terrenys als dos costats del riu. Després, al damunt d'aquesta muntanyeta, el seu equip va construir una rampa de llançament de 54 metres que ara ja no hi és. El 8 de setembre de 1974 va pujar el seu coet de vapor, l'SkyCycle X2. Havia predit que agafaria una velocitat de 320 km per hora durant el llançament i de 560 mentre fos a l'aire. Milers de persones van veure en directe, i milions més per televisió, com una grua baixava Knievel cap al coet. El motor de l'SkyCycle X2 es va engegar i el va impulsar rampa amunt i cap al cel. Però aleshores, alguna cosa va fallar. El sistema de paracaigudes es va desplegar massa d'hora i va fer que el coet s'aturés a mig vol. Mentre queia flotant, semblava que Knievel aterraria a les aigües braves del riu Snake. Però els forts vents de la gorja el van dur cap a les roques just a temps. Va sobreviure amb només el nas trencat, poca cosa per a un temerari que s'havia trencat més de 40 ossos al llarg de la vida. El salt de la gorja del riu Snake va ser un dels últims d'un Knievel ja ancià i va demostrar que potser hi ha llocs a Idaho que cap ésser humà pot conquerir.
I en tants espais naturals en aquest estat agrest de l'oest, no costa gens veure per què. Si bé les tribus natives havien trobat la manera de sobreviure fins i tot a les gorges més infernals, Idaho sempre ha estat una terra que ha desafiat els seus pioners. Des dels miners que es jugaven la vida buscant or, fins als colons que travessaven grans camps de lava i cràters altíssims anant cap a l'oest. Els científics que van il·luminar la primera ciutat atòmica del món i els raftinguers que naveguen pel riu sense retorn. Són la gent que ha fet de l'estat més salvatge dels 48 contigus casa seva. Això és Idaho.